El que el vi ha fet per crear coses de qualitat, per produir espurnes d'intel·ligència, per afinar els sentits i el gust, per evitar el ridícul, per enriquir la comprensió, per avivar la vida de l'esperit, per fomentar la bondat, per enriquir la sensibilitat, és inenarrable per la seva mateixa desorbitada extensió. El vi és un element inseparable de la vida. Així descriu el vi Josep Pla, un dels autors més reconeguts de la literatura catalana. És indubtable que el vi és un pilar de la cultura i la gastronomia del país, i fins l'arribada de la filoxera, el gran centre productor de vi de Catalunya era el Bages. Us heu d'imaginar tota la comarca com una mar de vinyes i tines. Preneu seient, serviu-vos una copa de vi i acompanyeu-me en un viatge en el temps per descobrir com era el vi d'aquella època i com i on es produïa. L'Espurna, el podcast del Festival Espurnes Barroques 2023. Capítol 4. L'Espurna del vi. El 14 de maig, a les 6 de la tarda, el Festival Espurnes Barroques ens proposa un concert que ens farà descobrir un patrimoni excepcional, un patrimoni únic de pedra seca que ens mostra el llegat de l'època de la febre d'or de la vinya al Bages, les tines de la vall del Flaquer. Al bell mig de les tines, l'orquestra Baxalona i la coreògrafa Anna Romaní ens oferiran la cantata dels pagesos. Per entendre per què les tines de la vall del Flaquer són una de les joies més importants del patrimoni etnològic del país, anem fins allà. Davant d'una tina, ens trobem amb el xef i expert en pedra seca, el Jordi Peric. Jordi, venint cap aquí ens deies que estem en un patrimoni de pedra seca immillorable. Sí, totalment. Les tines de la vall del Flaquer, per la gent que no ho conegui, què són i per què són tan rellevants en el patrimoni de la pedra seca? Són rellevants perquè són úniques. No hi ha cap cultura al món que fes això per fermentar el vi a la mateixa vinya, i era un problema de logística, que llavors no era logística, era portar el vi a casa. Aquest espai, perquè la gent que ens està escoltant des de casa que no ens veu, com és que ens hi trobem? Ens hi trobem, mira, un espai que aquestes muntanyes eren tot vinyes, des de baix al torrent fins dalt. A darrere, una banda, a l'altra, tot era tot vinya al Bages. I aquí el Flaquer era un dels exemples més poderosos de la vida que hi havia aquell temps. Tot és la mà de l'home que ha moldejat el terreny, que ha fet rases, que ha fet parets, que ha fet tines. És brutal. Crida l'atenció que en una vall tan costeruda com aquesta hi hagi tantes tines, tants estadis. Per què construeixen aquí totes aquestes vinyes? Bueno, la necessitat de vi que tenien els veïns va portar que aquí s'expandís el vi d'aquesta manera. Llavors també hi ha que sortia bon vi i la gent van aprofitar fins l'últim pam de terra. Has de comptar que feien una paret de 3 metres per posar 2 ceps. Que llavors la feina que tenien per pujar dalt i agafar els 2 raïms que hi havia, perquè no n'hi havia més. Hi havia 2 raïmets. Vull dir que no... Era molt difícil la vida aquí. Perquè totes aquestes tines i els estadis els feien en pedra seca. Pots explicar una mica aquesta construcció, en què consisteix i per què és tan rellevant? És aprofitar la pedra que hi ha al terreny o fer-ne de nova, excavant i trencant roca, i a l'hivern, quan plovia, feia mal temps, la gent feia emprets per tenir més terreny, per guanyar terreny a les pendents. Vull dir, era la seva feina a l'hivern, fer prets per tenir més vinya, per tenir més ceps, per collir una mica més de raïm. Heu de pensar que aquí treballaven de primera al sol fins que es feia fosc, i per tenir vi per vendre, però a quin preu, no ho sé. I aquesta vall del Flaquer destaca per la pedra seca, pel seu estat de conservació, pel nombre de tines que hi ha, per què? Per les tines que hi ha, aquí a la vall hi ha 36 tines, vull dir, i la vall és petitona, però hem de pensar que la gent aquí no eren del terreny que treballant aquí. Aquí venia gent de Manresa, venia gent de tot arreu, perquè aquí no som tants habitants. Rocafort era molt petit, el Pont d'Ilomar era petit, Mura era petitíssim. Vull dir, i aquí venia gent de Manresa o d'on fos a cultivar el vi. I com ens hem d'imaginar? Com es fa aquesta producció del vi? Com es produeix vi aquí en aquestes tines? Aquí simplement s'agafava, es collia el raïm, s'estrepitjava amb els peus, es posava dintre del cup,
es cintava el club vent que no respirés i es deixava fermentar el raïm. Quan hi havia el raïm fermentat ja tenien el vi. Llavors el transportaven quan els convenia en bots, però hem de pensar que aquí no hi havia ni carros, es portava tot a llom d'animals, perquè no hi havia cap manera de transport. Vull dir, era molt dur. I aquí, esclar, es quedaven a dormir aquí a baixar el vi, perquè llavors també robaven les coses. Vull dir, és molt curiós tot això. Perquè estem parlant d'una època on el Bages era el centre productor de vi arreu de Catalunya, fins que arriba la filoxera, no? Què suposa la filoxera per la Vall del Flequer? Bueno, fins a aquell moment es havien pensat que la filoxera no arribaria aquí a Catalunya, i quan ens va arribar ens va arruïnar a tots. Amb les masies es veu l'exemple, les cases es van fer fortes i es van fer grans i ja es veuen les construccions diferents, però llavors a partir del 10 va quedar tot arruïnat. I això comporta que s'abandonin aquestes vinyes i aquestes tines? S'abandoni aquest patrimoni i la vinya, que mai més vam poder recuperar la vinya. Heu de pensar que en aquests moments em sembla que tenim a la ratlla 700 hectàrees de vinya. N'hi havia unes 35.000. Mare de Déu, com ha canviat la vida. Si després de la filoxera el bosc s'ho menja, en quin punt torna a sortir la llum aquest patrimoni de les tines de la Vall del Flequer? El que es veu cremat ja et quedes... Bueno, jo me'n faig creus que descobreixes prets que no havies vist, perquè tenies d'assumir que hi havia una alfombra verda que eren els pins, però sota hi ha aquest patrimoni que és únic. És únic, això. Pocs llocs veus aquesta quantitat de construcció i de coses. Vull dir, estem trobant xupets, estem trobant dipòsits d'aigua tapats amb pedres perquè no s'evapori amb la calor de l'estiu. És genial, és genial. És una lliçó de com l'home supera les adversitats. Els incendis, com el de fa 25 anys o el d'aquest estiu passat, posen a la llum tot aquest patrimoni, sí, però alhora també el fan malbé, no?, pel que em comentaves. Sí, però no sabem aquest incendi, aquesta vegada, aquí a la vall de darrere del Farell, hi ha tines que estan malmeses perquè de les altes temperatures que s'han agafat. Jo he trencat amb el bastó pedres, amb cop de bastó. Vull dir, aquestes pedres s'han recuit. No sé si l'erosió dels hiverns arriba a fer-los mal. Potser sí, no ho sé. El concert que es farà aquí uns metres d'Espurners Barroques del festival d'aquí res pot ser una manera, però quina forma creus que tenim per potenciar el coneixement d'aquest patrimoni i de fer que no caigui en l'oblit i no desaparegui? Doncs, malauradament, només hi ha una forma. Recuperar vinya, que sembla que costa molt que la gent hi cregui, i recuperar uns caldos nostres. Heu de pensar que aquí al Bages hi ha un senyor que està enamorat del raïm, que té recuperades unes 30 varietats de ceps desconeguts d'abans de la filoxera. Podem fer vins extraordinaris aprofitant l'impuls que poden donar les tines en quant a aquesta forma d'elaborar el vi totalment diferent i únic en el món. Llavors tenim el recuperar aquestes vinyes i aquestes terrasses i això. Això és el que hem de fer. És un patrimoni molt present i molt futur. Molt futur, però ens fa falta creure-hi i en què l'administració hi cregui més que nosaltres encara. Si l'administració empeny, tot és possible. Si això estés a certs llocs d'Europa, segur que seria patrimoni de la humanitat i seria lo nunca visto. En tot cas, el festival aproparà aquest patrimoni a molta gent que segurament no el coneix i també els aproparà un element gastronòmic que tu com a xef el coneixes perfectament, que són els espàrrecs. Volem aprofitar si hi ha espàrrecs. Per què els espàrrecs? Perquè és una cosa molt espontània que surt d'aquí, que surt de tot arreu, però com l'espàrrec de marge no hi ha cap més espàrrec.
si és tendre i és ben d'això, és extraordinari. I pel que em deies, és de les primeres plantes que rebrote un cop s'ha cremat tot. És el primer que ja el treu al cap. Dius, mira, ja tenim espàrrecs. Aquest estiu, al mes d'agost, collíem espàrrecs, perquè havia plogut una mica i és tan agraït que surt de seguida. Vull dir, aprofitarem i farem alguna cosa amb espàrrecs de la cremada. Abandonem les tines de la Vall del Flaquer, però ens quedem al Bages, i és que el concert de la Baxalona i l'Anna Romaní acabarà, com no podria ser d'una altra manera, amb un tas de vins de proximitat, en concret del celler Abadal. El Valentí Roqueta del celler en re per explicar-nos com es feia el vi abans de la filoxera i com es va adaptar la comarca a aquesta peste. Valentí, segurament ara és el Priorat, però al segle XIX el Bages era la zona de Catalunya amb més hectàrees de vinya i producció d'hectolitres de vi. Com ens hem d'imaginar aquesta indústria vinícola d'aquella època aquí, en aquestes terres? Bueno, en aquella època que estem parlant, el Bages era un mar de vinya. Ja ho descrivien certs autors, el Zamora, que descrivien els paisatges de Catalunya, no? un mar de vinyes. Tot era vinya. No? I bé, un paisatge diferent del d'ara, i molt interessant. I el vi d'aquella època, com ens l'hem d'imaginar? Com es produïa el vi? Quin gust tenia? Bueno, el vi es produïa a les masies i en una època que n'hi va haver molt, inclús s'elaborava el vi al bell mig de les vinyes. Els vins de llavors eren diferents dels d'ara, són vins més rústics. Hi havia també vins bons i vins que no ho eren tant. Hi havia també vins que eren molt destinats a produir alcohol, a ser destil·lats per fer-se alcohol, i aquests vins eren més vastos. Però hi havia altres vins que es cuidaven més, però vaja, els sabors que ara, quan els veiéssim, segurament potser no ens agradarien gaire. Si ara ens servissin un vi d'aquella època, segurament diríem, perdoni, el cambrer, no, el canviem. O... Té la seva gràcia també, sí? Però ja dic, és un punt més rústic. Aquesta situació d'èxit espectacular de les vinyes del Bages s'acaba amb la filoxera, no? Abans de la filoxera, que va arribar la filoxera a França, la filoxera va arribar a França el 1860, i després d'allò es va destruir tot el vinyar d'Europa. En aquella època aquí al Bages, que va ser dels darrers llocs que va arribar la filoxera, mentre això no va arribar, tothom va plantar vinya, perquè llavors valia molt la pena posar vinya. I en els llocs més inhòspits, que si pogués plantar un cep, s'hi plantava un cep. Aquella època va ser l'època brutal de creixement de la vinya. Estem parlant dels anys entre 1860 i 1890. És a dir, l'inici de la filoxera suposa un gran èxit, diguem, a nivell vinícola pel Bages. Bueno, l'inici de la filoxera a fora, sí, un èxit. I quan va arribar la filoxera aquí, va ser el desastre més gran que hi va haver-hi en moltes èpoques. Va ser comparable a aquelles pestes medievals que havia. Va portar la ruïna als pagesos, als propietaris, a tot Catalunya. I com va canviar el paisatge? Perquè totes aquelles vinyes i aquelles tines van quedar en desús? Sí, evidentment va passar una època molt fosca, encara que després va tornar a recuperar-se i es va tornar a plantar la vinya, no en els mateixos llocs, en llocs més fàcils, però després va venir també una recuperació. Però entenc que ja aquella època d'esplendor no es va recuperar. Aquella època no la vam tornar a tenir. A la vostra bodega encara feu vi a les tines. És un vi semblant al que es feia abans de la filoxera al Bages, que també érem tines? A nosaltres ens ha agradat recuperar aquesta tradició d'abans, en certa manera per lligar aquest llegat històric amb els moments actuals. Avui, amb les noves tecnologies, ens sembla que ho podem tot i que tot ho fem millor. I no és ben bé cert. Els nostres avantpassats, fruit de dipositar de pares a fills coneixements i una manera de fer, havien adquirit uns sistemes de funcionament molt sòlids, no eren gens tontos, feien coses molt encertades. I avui tornar allà, aprenem coses. Quan tornem a fer com ho feien, aprenem coses. I lligant-les llavors amb ara, en certa manera mantenim aquesta corretja de transmissió entre el passat i el present i aprenem de tot. Què té d'especial un vi fet en una tina? El vi tots els fem en tines, perquè ara també elaborem en tines. Ara elaborem en tines d'acer inoxidable, tines de ciment, tines de ceràmica. Abans les tines eren amb aquests cairons i amb tines de pedra seca revestides. I
Bé, llavors diguéssim que no eren tan higièniques com ara. Però això també és interessant avaluar-ho amb aquests processos que hem fet de tornar fins a quin punt materials no tan purs, no tan inertes, de quina manera condicionen, afavoreixen o perjudiquen la transformació del vi, que és una transformació biològica, a través de llevats. I aquí també s'aprenen i s'experimenten coses. Després del concert del Festival Espurnes Barroques, que es farà a les Tines de la Vall del Flequer, hi haurà un tast de vi de foc, que no n'hem parlat encara d'això. Per a aquells que no sàpiguin què és el vi de foc, què és, perquè és especial, quin gust té? Diem el vi de foc, que és una recreació del vi bullit. Vi bullit és el vi que es feia a totes les cases, que era concentrar, era el most. Quan arribava el most al celler, se separava una part del most, es posava en unes olles d'aram, s'hi posava foc a sota, bullia i es concentrava aquell most a la meitat. O sigui, quedava molt més dolç. I allò servia per enriquir altres vins i tot això. I servia també per fer una beguda, que alguns tenien algunes receptes especials, doncs per fer el vi bullit que el consumien. El vi de foc, diem vi de foc perquè és un vi que es fa a través de foc, per bullir-lo, i aquest vi de foc que degustarem és una recreació actual d'aquest vi, que partint de les arrels del vi bullit, que ho és, però també aportant-hi vins elaborats ara frescos i interessants, és un copatge que dona uns vins que molt interessants, encisadors, sutils, i que tornem amb una mirada al passat, però també amb la mirada ara actual i de futur, segurament, doncs una degustació que pot resultar molt interessant. Tot i ja no ser la zona més productora de vi, fa uns anys que veu impulsar la denominació d'origen Pla de Bages. Per què, d'on és aquesta idea? El Bages estàvem dient que és una zona vinícola de tota la vida. Van passar coses, no? La filocera per un cantó i la industrialització tèxtil brutal aquí al Bages, que va fer que molta mà d'obra se n'anés de la vinya, però la història hi és. I un instrument per tornar a impulsar el que havia estat després d'una època que va haver-hi que va anar enrere, l'instrument millor és tenir una denominació d'origen. Primer és un reconeixement legal i després és un instrument que ens permet a tots els actors poder fer polítiques conjuntes per fer progressar vinícolament la zona. I aquí al Bages vam creure que ens era indispensable per tornar a tenir el futur vinícol, tenir la denominació d'origen, i impulsar dues coses que el Bages això ho ha fet molt bé. Una, recuperar les varietats autòctones que donen identitat, origen i personalitat als nostres vins, el picapoll, el sumoll, el mandó, varietats molt originals, i recuperar també i preservar el patrimoni de pedra seca. Un patrimoni de pedra seca únic al món. El Bages és la comarca, sens dubte, que té un llegat i que té un patrimoni de pedra seca dels més singulars que existeixen. I això, a través de la denominació d'origen, es va promoure accions per preservar tot això. I avui podem gaudir d'uns vins que són molt especials, són diferents, molt interessants, que lliguen territori, paisatge, història i sabors interessants, i els podem gaudir al voltant d'un patrimoni rural de pedra seca, que no són catedrals gòtiques les nostres barraques de vinya i les nostres tines, però sí que tenen aquesta personalitat senzilla però lligada al paisatge, que li proporciona aquest sentit alhora un punt romàntic i un punt de nostàlgia, però també que ens ajuda a degustar els vins i a veure la vida amb un sentit, jo crec, molt profitós. Per conèixer amb més profunditat la importància del vi a la cultura i a la gastronomia catalana, ens trobem a l'Ateneu Barcelonès amb 3 membres del patronat del Festival Espurnes Barroques. Ells són la doctora en Història de l'Art i professora de l'Autònoma Maria Garganter, l'escriptor Raül Garriga Sait i el director general del Gran Teatre del Liceu, el Valentí Oviedo.
Bé, jo pensava que les tines de la vall del Flequer i fins i tot les que van quedar al descobert aquest estiu passat després de l'incendi a les valls del Montcau són un exemple també una mica d'aquest ressorgir de les cendres i d'aquest paisatge barroc que se'ns revela una miqueta, perquè doncs bé, clar, les tines com a part de l'arquitectura popular ens parlen d'una manera de viure, d'una manera de treballar, i en aquest cas estan íntimament vinculades efectivament al món del vi, que com a país mediterrani ens és molt proper. I a nivell artístic dins podríem dir el món i la cultura del barroc, el vi és omnipresent. La representació de Bacus en la iconografia des dels grans mestres del barroc com Caravaggio, Rubens amb aquelles bacanals exuberants, i fins i tot Velázquez, que és un pintor de representació mitològica escassa però molt precisa, i ens regala en canvi aquella obra extraordinària que és el Triomf de Bacus, però popularment coneguda com els borratxos. I fins i tot, si ho traslladem a l'art català concretament, el pintor més rellevant del nostre barroc, que seria Antoni Viladomat, amb una de les seves obres més conegudes, que és una sèrie que fa de les 4 estacions de l'any. La tardor està representada per una magnífica escena de verema, sembla ser ambientada al Maresme, en una masia del Maresme. I a més el vi per mi està lligat a dues coses d'una manera molt evident, més evident que altres begudes o que altres menjars, no? D'una banda, el vi des de l'antiguitat, des del Pròxim Orient, Grècia, està vinculat al simposi, a les trobades d'amics, no? En aquesta idea de crear un ambient d'una certa intimitat, un lloc on es poden dir coses que normalment no dius, no? Perquè estàs en confiança, o sigui que és un fenomen social en si mateix, no és només un líquid que veus, sinó que va acompanyat de tot d'aspectes socials, això d'una banda. I de l'altra, una altra cosa que jo crec que avui dia justament és molt interessant, que és la vinculació amb el lloc, amb un lloc, no? Que sovint avui mengem sense saber d'on venen les coses que mengem, no? Quan anem a un restaurant no sabem exactament d'on venen aquelles gambes de vegades o aquella carn o d'on sigui. En canvi amb el vi és una cosa on sí que sabem d'on ve i s'hi dona molta importància. I per tant l'elaboració del vi, el treball del vi, el que té de fons, el missatge que té és que d'una banda som fills de la terra i som fills de llocs determinats de la terra, i que quan bevem vi degustem aquella terra concreta, no? Aquella terra amb les seves característiques i aquella vinya, i de l'altra que això que fem d'assaborir la terra ho fem en companyia, ho fem en un entorn social que és el que ens dona sensació de comunitat, de llibertat, no? Totes aquestes coses. Com apuntaves, allò que emana de la terra, efectivament, el vi especialment, i la vinya defineix molt bé un paisatge i connecta efectivament amb la gent d'on és i marca fins i tot un determinat caràcter. El procés lent, no apresurat ni ràpid de la seva elaboració, i per tant gaudir de cadascun dels processos, sabent que l'espera acaba tenint un resultat, i en l'espera l'enriquiment del que es fa, i per tant això connectat amb l'art, que l'art també requereix d'aquesta mena de reflexió, d'aquesta manera de seure al davant i gaudir-ne, o de pensar-ne el seu procés i pensar que res es fa per una casualitat, sinó que tot requereix la seva idea i al final el seu resultat. Crec que connecta molt bé. De fet, quan home arriba a casa, no, i decideix descansar amb la copa de vi, és un moment quasi íntim amb la copa i mateix, és un moment també de reflexió
tot i que al mateix temps sigui de gaudi. El gaudi i la reflexió és quelcom que l'art hi porta incorporat sempre. Abandonem el Bages, tornem al Solsonès, estem aquí al Santuari del Miracle i estem amb el director del festival, el Josep Barcons. Fem un brindis amb la Barroca per tancar aquest episodi. La Barroca, que no és un vi, és una cervesa. Però bé, segur que tenim molta gent que després del concert a les Tines de la Vall del Flaquer vol anar a alguna altra proposta del festival. Què ens recomanes? Doncs va, per aquella gent que tingui els diumenges a la tarda lliures, perquè el del Flaquer és diumenge a la tarda, doncs el diumenge a la tarda del següent cap de setmana, que estarem dia 21 de maig, amb una església molt petitona, per tant, just al contrari de l'entorn que ens haurem trobat a les Tines, que és l'església de Santa Fe de Valldeperes, al municipi de Navàs, però pràcticament tocant a Cardona, per tant, els cardonins s'ho senten molt seu. Hi haurà un concert que fem amb una vinculació, amb un conveni que tenim amb l'ESMUC, on actuarà un grup que es diu Vents d'Helvètia, i aquí crec que la proposta és molt bonica perquè passarem de la música medieval cap a la música barroca amb un instrument que és el corneto. El corneto no és un gelat només, sinó que el corneto és com... el so és molt peculiar perquè el sents i no et sembla una corneta, sinó que gairebé et pot semblar un clarinet perquè és molt bonic. És com un corn que va cap endarrere i és d'una dolçor molt gran. És de fusta, clar, no hi havia el metall són les trompetes, però en canvi corneta en sona una cosa, és una sonoritat molt suggerent, i a més aquí tot aquest món de suggerències, i com que és Santa Fe de Valldeperes ocupa, com tot gran part d'aquest territori nostre, el que era marca hispànica, sí, aquest territori de frontera entre l'Àndalus i el món cristià. Doncs hi farem una proposta que jugarà amb aquestes hibridacions. El retaule de Santa Fe de Valldeperes, un dels dos retaules barrocs que hi ha, està ple de magranes, d'albergínies, és un plaer pels sentits. Aleshores aquí la proposta acabarà fent honor a la gastronomia d'àmbit del Mediterrani sud, acabarà amb un mutàbal, amb un mohamara, que són aquestes salses fetes amb esvergínia, amb pebrot, amb suc de magrana, amb oli, perquè hi haurà també oli de Migjorn, que és una empresa que es dedica a fer oli d'oliveres recuperades al Bages. Hi haurà un tas de vins piteus, que és una casa que està també molt allà al costat, anant pel camí et trobes amb piteus. Jo crec que serà una proposta també d'allò més interessant. M'has fet entrar la gana, eh?